Barcelona és una de les àrees metropolitanes més grans d'Europa. Amb una clara vocació cosmopolita, moderna i compromesa amb el medi ambient, Barcelona vol ser un espai sostenible en constant evolució i projecció de futur. Barcelona és reconeguda per la seva cultura, per la seva arquitectura i pel seu urbanisme, així com pel seu desenvolupament econòmic i pels seus transports públics, que s'adapten a milions d'usuaris que diàriament utilitzen els seus serveis amb la innovació tecnològica com a motor per adequar-se a les necessitats de mobilitat de la ciutadania. Transports Metropolitans de Barcelona, TMB, és la denominació comuna de les empreses Ferrocarril Metropolità de Barcelona i Transports de Barcelona, que gestionen les xarxes de metro i autobús per compte de l'àrea metropolitana de Barcelona. També integra els transports d'oci, com el Barcelona Bus Turístic, el telefèric de Montjuïc, el tramvia blau i altres serveis de mobilitat, així com la Fundació TMB, que vetlla pel patrimoni històric de TMB i promou els valors del transport públic a través d'activitats socials i culturals. Amb prop de 1,8 milions de viatgers diaris, TMB dona servei a la ciutat de Barcelona i a 10 municipis més de l'àrea metropolitana. És el principal operador de transport públic de Catalunya i tot un referent d'empresa de transport i mobilitat ciutadana a Europa i a tot el món. El transport públic a Barcelona ha anat evolucionant en paral·lel a les transformacions urbanístiques de la ciutat i del territori metropolità. L'any 1872 s'inaugurava la primera línia de tramvia entre les Rambles i la Vila de Gràcia. El 1899 s'electrifiquen els recorreguts dels tramvies i l'any 1922 es posaven en funcionament les primeres línies estables d'autobusos. Més tard, el 1924, s'inaugurava la primera línia de metro, anomenat Gran Metro, entre Plaça Catalunya i Lesseps, i el 1926 entrava en servei el primer tram del metro transversal, entre Bordeta i Catalunya. Aquestes companyies, en els seus inicis, eren totes de capital privat. No seria fins molts anys després, el 1957, quan es municipalitza el transport públic. Arriba l'any 1971, quan desapareixen les últimes línies de tramvia, i el 1979 s'inicia la gestió conjunta de metro i bus sota la denominació de TMB. El 1987 comença a circular la línia del Barcelona Bus Turístic i el 1995 s'inaugura la línia 2, primera línia de metro totalment adaptada. Ja amb el nou segle, el 2001, s'inicia la integració tarifària del transport públic de Barcelona i de la regió metropolitana. L'any 2005, TMB presenta els nous autobusos propulsats per gas natural comprimit. Després vindran els híbrids i els elèctrics, amb l'objectiu de tenir una flota neta i sostenible. El 2007 es renova totalment el telefèric de Montjuïc i el 2009 es posa en marxa la primera línia automàtica de metro de Barcelona i de l'Estat espanyol, la línia 9. Així fins a arribar a l'actualitat, la història de TMB mai no s'atura, millorant constantment el servei. Avui, Transports Metropolitans de Barcelona està formada per una plantilla de més de 7.000 persones amb una gran preparació tècnica i una vocació de servei als ciutadans que donen com a resultat una gestió eficaç del transport públic de Barcelona i de la seva àrea metropolitana. La xarxa de metro disposa de 8 línies. 5 són convencionals i 3 automàtiques. I també integren al seu servei el funicular de Montjuïc. La circulació en les línies convencionals es realitza mitjançant un conductor i les línies automàtiques disposen de tecnologia punta que permet la circulació de trens sense presència de conductor. Amb 156 estacions, 22 amb correspondència i fins a un 91% d'elles adaptades, el Centre de Control de Metro realitza la gestió dels recursos tècnics i humans necessaris que intervenen en l'operació. La seva finalitat és garantir el compliment del servei programat
i de totes les tasques de manteniment amb la màxima seguretat i qualitat. La xarxa d'autobusos disposa d'una gran flota formada per més de 1.000 vehicles, tots ells adaptats, i està integrada per tres tipus de línies. Les línies d'altes prestacions, les línies d'aportació o convencionals i les línies de proximitat. El servei que realitzen diàriament els autobusos es supervisa des del centre de suport a la xarxa. El centre fa el seguiment en temps real dels vehicles i introdueix els canvis d'organització i les millores necessàries per oferir un temps d'espera tan regular com sigui possible. Compromesa amb el medi ambient, TMB és pionera en l'ús i el desenvolupament tant de combustibles com de noves tecnologies. Actualment, l'aposta pels vehicles híbrids i pels innovadors autobusos 100% elèctrics, amb zero emissions, és una realitat que fa possible que la flota de bus de Barcelona sigui la més neta d'Europa. TMB ha desenvolupat un conjunt d'eines i serveis pensats per proporcionar informació i atenció de proximitat adaptades a les necessitats de cada moment, a través de molts canals i mitjans i per a tot tipus de persones. Pantalles a les estacions i parades, a bord del bus i del metro, per internet, per xarxes socials i via aplicacions digitals. Transports Metropolitans de Barcelona ofereix un transport públic adaptat a la realitat del seu entorn que contribueix a millorar la qualitat ciutadana i el desenvolupament sostenible del territori. TMB es posiciona per afrontar amb èxit els reptes del futur com una empresa referent del transport públic i de la mobilitat ciutadana.